Bon dia a tothom. Una vegada més, perquè això ara ja sembla que ho fem cada setmana. Encantada de trobar-me aquí a l'escola, donar les gràcies a l'escola, a la Secretaria de Governació, per descomptat la Direcció General, tots els organitzadors, perquè una vegada més han posat de manifest, com deia la setmana passada, que aquest tema resulta de molt interès quan no vol dir que estem tots realment amoïnats, no? I el sector públic no n'és una excepció. La Mercè Corretja, en la seva primera part, en la seva introducció, ha anat esmentant alguns dels àmbits més novedosos de la nova llei. A mi m'han encomanat, també ho han agafat com a costum, això, una mena de miscel·lània, per tant, abans que l'Anna entri en aquesta part que tant us interessa a les entitats del sector públic, que són els encàrrecs que podeu arribar a rebre, aquells que teniu la condició de metge propi, doncs, si us sembla, intentarem fer un repàs una miqueta transversal d'aquesta senzillíssima, poc reglamentista i curtíssima llei de contractes, que, com veurem amb la seva estructura, doncs, complexa moltíssim, però és que, a més, el nombre d'articles tampoc és que difereixi molt del text refós. El que passa és que jo crec que d'ençà les lleis tributàries no havíem vist una llei amb articles de 2 o 3 pàgines, diguéssim. Bé, doncs ara la llei de contractes també ja té aquesta característica. Mireu, no faré més incidència en quelcom que ja s'ha posat en relleu per part de la directora. És evident que la contractació pública cada vegada té més pes en el nivell de preocupació de tots els gestors públics, de totes les organitzacions públiques, i més enllà d'aquestes dades ordinàries que tots coneixem, de la forquilla entre l'11 i el 20% del PIB dels diferents estats membres, net, al final estem parlant de quelcom que implica el 45% del pressupost de despesa de les organitzacions públiques, només superat pel capítol 1 normalment. Per tant, estem parlant de quelcom que també en termes de titular de premsa o de preocupació de les entitats que vetllen per evitar aquestes situacions no desitjables de conflicte d'interessos o de corrupció, doncs ha passat a tenir el primer nivell de preocupació, està ja per davant de l'urbanisme, i per tant doncs, és un àmbit que preocupa la Comissió Europea, per descomptat, però també a tots els estats membres, més enllà dels temes d'integritat, per la incidència econòmica que té. El marc normatiu és complexíssim, ho deia abans la Mercè Corretja, i només fent un repàs d'allò més essencial que hem de tenir sobre la taula per gestionar la contractació pública és evident. A part d'aquests 2 anys de gap a l'hora de transposar les directives que han suposat haver d'interpretar de la directiva que aplicàvem directament i que no, i com ho fèiem, que ja déu-n'hi-do, la manca d'adopció de la llei de 2007 d'un reglament íntegre, que no ens obliguem a estar interpretant el reglament de la llei de contractes del 95 en tot allò que no contradeia la nova llei, bé, doncs això continuarà igual, per tant, déu-n'hi-do, malgrat que, òbviament, ara amb la transposició es clarifiquen alguns aspectes, l'exercici de complexitat als que ens veiem abocats, tots els que manegem les normes de contractació pública. La gran novetat de les directives de 2014, com s'apuntava abans, va ser el canvi de filosofia en la gestió de la contractació pública, certament. Això probablement és el que més costarà, el que més està costant. Aquí hem tingut, entre cometes, la sort, perquè va ser una mesura urgent de comptar amb un decret llei que com a mínim vam clarificar algunes coses i vam deixar clar que anàvem a aplicar la directiva que enteníem que no podia ser d'una altra manera, i vam avançar quelcom que després ja s'ha confirmat, doncs que els negociats per quantia no es poden utilitzar amb el marc europeu, que s'han de buscar altres sistemes alternatius com el procediment simplificat, que no sigui un procediment amb negociació en el qual després no negociem, etc. Per tant, en tot cas, aquests 2 anys han sigut complicats, i el que sí que és cert, i això és un punt importantíssim a tenir en compte, és que amb la nova llei, al transposar la directiva de concessions, primera directiva de concessions que ha existit, la tipificació dels contractes del sector públic pateixen canvis importants. És a dir, al final veurem que el canvi de concepte de les concessions que s'havia anat operant amb la successiva doctrina
del Tribunal de Justícia de la Unió Europea i que ha alterat absolutament el concepte de concessió que teníem a l'estat espanyol, ha fet que hagin hagut d'adaptar-se a les tipologies contractuals amb un impacte tan important, i avanço un d'ells, potser perquè és el més cridaner, la desaparició del contracte de gestió de serveis públics, per exemple, o la implementació d'un nou contracte que fins ara aquí no coneixíem o no teníem, que és el contracte de concessió de serveis, o que el contracte de concessió de serveis doncs deixi d'estar referit quan l'assimilàvem a la concessió mitjançant el contracte de gestió de serveis públics a prestacions de serveis públics. Podrem concessionar serveis que siguin de serveis públics o no, perquè el que manarà és si estem davant d'una concessió o no. Bé, tot aquest canvi altera substancialment la tipologia de contractes que haurem de manejar també al sector públic, eh? No només al nivell d'aplicació de la llei, sinó també vosaltres. En la documentació, que òbviament és molt llarga, i que només m'aniré referint a aquells aspectes que em semblen més adients, només recordar que entre els principals objectius de la directiva, doncs, a part de l'increment de la seguretat jurídica, un exemple paradigmàtic d'això és el fet que la nova directiva va incloure la regulació de les modificacions. Fins ara les directives de contractes mai s'havien ocupat particularment, per no dir gens, de la part d'execució del contracte. Cada vegada això té una tendència a amplificar, a regular aquests aspectes, importantíssim perquè fa canviar, com us deia, la filosofia de la gestió de la contractació pública, l'ús estratègic de la contractació. Això ens obligarà, com veurem, a canviar la manera de gestionar, però sobretot a canviar la manera de dissenyar les nostres contractacions. Quedem-nos amb la idea del minut zero de la contractació, quan hem de decidir tots els elements fonamentals del contracte, que per cert, ho avanço també, això haurà de ser objecte de publicació al perfil, aquell informe justificatiu que fins ara, quan existia, tendíem tots a no donar-li gaire importància. Doncs bé, ara, a part de que serà d'accés públic, serà sens dubte un element d'enjudiciament fonamental dels expedients de contractació, perquè en definitiva serà la motivació de les decisions essencials de qualsevol contracte. L'adequació del seu objecte, la seva utilització, els criteris de selecció de les empreses, per tant estic dient a quin sector de mercat m'estic dirigint i per què, a quin perfil d'empresa, amb quins criteris d'adjudicació, dintre d'aquests criteris d'adjudicació quins tindran més importància, com els aplicaré i per què, al final tot justificat d'acord amb la millor satisfacció de les necessitats que tenim plantejades intentant aconseguir el màxim nivell de qualitat. Per tant, tot això que neix, insisteixo, de la directiva ens porta doncs, a l'increment d'eficiència, a aquesta part de facilitar l'accés de les PIME, a l'esdeveniment de l'element innovació en la contractació pública, i tot això, com us deia, doncs, porta a un canvi de filosofia important. Entrant ja en el que seria la llei que tenim ara en aquest moment a pràcticament un mes vista, avui és dia 8, no? Ens queda un mes i un dia perquè estiguem ja amb la nova llei sobre la taula per haver-la d'aplicar. Només recordar-vos que aquí no s'acaba el tema, eh? Hi ha una altra directiva per transposar, que és la de sectors exclosos, que en aquest moment és la regulació que conté la llei 31/2007. La nova llei que ha de substituir la 31/2007, de la qual tendim tots a no parlar-ne, està al Congrés. I, per tant, esperem que un dia o altre també s'aprovi. Seran les dues lleis que hauran transposat la llei 2007, la Directiva General de Contractació, més la de concessions, la 2014-23, i, en canvi, la 2014-25, que és la de sectors especials, els denominats sectors exclosos, doncs està en regulació en elaboració al Congrés. Per tant, d'acord amb el que diu l'exposició de motius de la llei, i particularment amb la seva disposició final cinquena, el seu objectiu central és la incorporació d'aquest dret comunitari, incorporació que s'hagués pogut fer parcialment amb una de les N modificacions que han vingut fent del text refós, però que es van esperar a fer un plantejament global 2 anys més tard de la data. Aquí teniu 4 dades d'estructura de la llei. Fixem-nos que tampoc canvia tant de les estructures de les que venim acostumats del text refós, una llei amplíssima, 347 articles,
Com ens podem preguntar fora d'acte? Una llei amb 347 articles necessita més de 60 disposicions? Això tampoc ho entén ningú. Per exemple, el fet que un tema tan important com la contractació electrònica, que impregna absolutament tota la llei, estigui regulada en dues disposicions addicionals, llarguíssimes, això sí, però en disposicions addicionals tampoc s'acaba d'entendre. Però bé, és el que tenim i en qualsevol cas ho regulen. 4 mesos per l'entrada en vigor, amb algunes normes especials d'entrada en vigor, puntuals, no la contractació electrònica, que era el que a la directiva es podia d'alguna manera diferir en alguns aspectes més enllà. Per tant, la llei espanyola avança el 9 de març l'aplicació de totes les previsions en matèria de contractació electrònica, un règim transitori basat en els conceptes clàssics de expedient iniciat abans de l'entrada en vigor versus expedient iniciat després de l'entrada en vigor, entenent per això, lògicament, la data de publicació, la data de remissió, d'aprovació dels plecs en els procediments negociats sense publicitat. Pel que fa al règim de procediments, igual que passa en el text refós, tenir en compte l'aplicació supletòria, però només supletòria, de les normes previstes a la Llei General de Procediment Administratiu, ara la Llei 39/2015, la norma general del silenci negatiu. Amb això no hi ha canvis. Comença a haver algun canvi a partir ja de l'article 1, com a article programàtic. L'article 1, aquí teniu assenyalat en vermell les novetats, que en realitat es posa de manifest quelcom que ja coneixíem. El principi d'integritat ara s'incorpora normativament o expressament, però el principi d'integritat ja era consubstancial a la pròpia gestió de la contractació pública. Ara sí que agafa d'alguna manera categoria de principi que s'integren als principis generals de la llei en l'article 1. I fixeu-vos que en l'apartat 3, i aquí ve la plasmació d'aquest canvi de filosofia en la gestió de la contractació, doncs s'incorporen, diu, de manera transversal i preceptiva, criteris socials i medioambientals, sempre que guardi relació amb l'objecte del contracte. També veurem que aquesta vinculació amb l'objecte del contracte ara es planteja de manera molt més àmplia que no pas en el text refós. Diu, en la convicció de que la seva inclusió proporciona una millor relació qualitat-preu, que al final és el nou gran concepte a l'hora de dissenyar els criteris d'adjudicació. La nova llei parla només d'oferta econòmicament més avantatjosa en aquest article 1, però quan regula els criteris d'adjudicació és un concepte que desapareix. I jo crec que és intencionadament. No vol dir que no hagi de ser l'econòmicament més avantatjosa, sinó que el terme econòmic cobra més que mai d'alguna manera una dimensió en termes de qualitat i, per tant, de relació entre prestacions i costos. Tampoc m'hi escandré més perquè jo també soc de lletres i, per tant, el tema de les fórmules resultants de tot això deixarem a persones més capacitades. Més enllà de la transposició de les directives, els objectius de la nova llei, els que es marca la nova llei, són transparència, qualitat-preu, com us deia, la millor relació possible, dissenyar un sistema de contractació pública, i aquí estem parlant de moltes coses, estem parlant de governança, estem parlant de procediments, estem parlant de seguiment dels contractes, de retició de comptes, al final. I, per tant, incideixo en aquest canvi de filosofia i la manera de gestionar. Un clàssic, la seguretat jurídica i, vinculat a la compra pública estratègica, l'ús de la contractació pública com a instrument d'implantació de polítiques públiques. I aquí se n'esmenten doncs, les socials, les mediambientals, la innovació, desenvolupament, promoció de pimes. S'inclou ja la defensa de la competència, aquí veurem que hi ha alguna novetat. L'eficiència de la despesa pública i el respecte als principis generals, que ara inclou el d'integritat. De l'àmbit d'aplicació subjectiu ha estat abans bastament explicat. Per tant, a no ser que hi hagi algun tema a comentar després en les preguntes, doncs el saltaríem ara. Pel que fa als operadors econòmics, que són l'altra part del contracte, una part sou vosaltres, l'altra part del contracte destaca bàsicament una cosa que jo crec que ha de ser acollida com a bona notícia. Ja ho va avançar el decret llei, deixem de tenir aquelles franges per quantia de si podem o hem de plantejar la possibilitat que el sobre 1 en part desaparegui i ens plantegin una declaració. La llei ja va a aquest sistema ordinari per a tothom de declaració i només d'exigència de la documentació corresponent a aquell que ha estat proposat com a adjudicatari.
certament en contractes harmonitzats aquesta declaració és el 10, el que es va establir per part del reglament 2016/7, i en tot cas hem d'entendre que, com us deia, és una homogeneïtzació de la manera de gestionar la contractació que cal avaluar-la positivament. Pel que fa a l'àmbit d'aplicació objectiu, és a dir, després de respondre a qui, hem de preguntar a què s'aplica la llei de contractes. Bé, anem a un concepte global de contracte del sector públic. Un concepte global de contracte del sector públic que essencialment el que ens suposa és una definició de contracte onerós àmplia, que vol dir que el contractista obté algun benefici, que no cal que sigui directe, que no cal que li pagui necessàriament l'usuari, que pot venir per qualsevol via, per tant no cal que fem gaires plantejaments de si aquest benefici, com que no el paga l'administració pública, no és públic, això s'ha vist algunes vegades, òbviament no seria el cas. I com a novetat, en aquesta homogeneïtzació de la que es parlava abans pel sector públic, pels poders adjudicadors en administracions públiques, si voleu utilitzem aquest acrònim tan lleig que s'ha posat de moda, que són PANAPs, doncs pels PANAPs la jurisdicció contenciosa administrativa és ara la competent per conèixer de tots els contractes en tot allò que està subjecte a la llei i al dret públic i que abans comentàvem, a diferència del que passava fins ara, que en els no harmonitzats era la jurisdicció civil qui en coneixia. I en aquest sentit la llei aquesta homogeneïtzació de règims jurídics la porta també fins a la jurisdicció competent. Aquest seria l'esquema de la tipologia de contractes que queda amb la nova llei. Fixeu-vos que ens emergeix el contracte de concessió de serveis que fins ara com a tal no el teníem i ens ha desaparegut d'una banda el contracte de gestió de serveis públics. Alerta, amb totes les formes de gestió indirecta regulades en el 277 del text refós, amb excepció perquè es manté la possibilitat d'adjudicar els contractes de concessió a la SEM, a les societats d'economia mixta. I també ha desaparegut, diu, l'exposició de motius que per manca d'un ús adequat i d'un ús intensiu, el contracte de col·laboració pública o privada. D'això n'hi hauria moltes reflexions a fer, de fet n'hi ha molts articles doctrinals que s'hi refereixen sobre si calia fer desaparèixer el contracte de gestió de servei públic, si calia fer desaparèixer el contracte de col·laboració pública o privada, però és igual, al final el resultat és aquest, és amb el que ens haurem de manejar a partir del 9 de març, amb una alerta, els contractes mixtos ara són substancialment més complexes que abans en quant a la determinació dels règims jurídics. Pensem que molts dels contractes que fins ara podíem tenir l'opció de denominar-los de col·laboració pública o privada perquè d'alguna manera estaven barrejant prestacions de molt diversa naturalesa, moltes d'elles que no estaven ni regulades a la llei de contractes, doncs ara haurem d'anar a buscar com encabir-los mitjançant els contractació mixta, cosa que abans amb el contracte de col·laboració pública o privada teníem aquella capa general de subjecció al dret públic. Per tant, alerta amb això també. Més coses a assenyalar de l'àmbit d'aplicació objectiu. La llei segueix definint en positiu i negatiu, vol dir que té N articles, abans només n'era un, té N articles d'exclusions, excepcions o regulacions específiques de determinats contractes. A destacar, els serveis socials previstos per la directiva, que a la nova llei, sabeu que la directiva partia de la base que hi ha determinats tipus de serveis, tots ells vinculats a serveis a les persones, que considerava que pel seu escàs interès transfronterer podien ser objecte d'un règim contractual diferent. Però a més, es preveu que puguin ser objecte fins i tot de sustracció a la normativa de contractació per la via de l'activitat concessional de les administracions públiques. I això la llei fa referència. És a més un camp en què les comunitats autònomes entenem que tenen competència per establir el seu propi sistema o les especialitats en quant a la concertació d'aquestes entitats i també en quant a la contractació específica d'aquestes entitats en el marc ara de les bases que marca la nova llei. En temes d'autoorganització i per tant de col·laboració i d'encàrrecs no hi entraré tampoc perquè després tindré ocasió de veure-ho bastament. En el repàs transversal de les mesures que afecten a transparència, conflicte d'interessos, lluita contra la corrupció, etc.,
quatre pinzellades. Es deia abans, hem incorporat tal qual i literalment, és a dir, hem copiat el concepte de conflicte d'interès que inclou la directiva. Només un apunt, el tema pràctic, què faig quan detecto això? La llei de mesures, la 5/2017 de Catalunya, ja ha previst una mesura, si més no l'única que en aquest moment coneixem, de què hem de fer quan detectem una d'aquestes situacions durant la tramitació o l'execució del contracte. L'òrgan de contractació ha de comunicar-ho a la Comissió d'Ètica de la Contractació Pública, que serà la que, previ informe de la Direcció General, determini al final l'existència o no d'aquest conflicte d'interessos. Això té molta importància en l'escenari de la nova llei, en la mesura que l'apreciació de conflicte d'interessos en determinades fases del procediment pot comportar conseqüències importants. Per tant, tenir-ho en compte és important. N'hi ha moltes altres mesures vinculades a això. Probablement hem de destacar la major transparència en quant a la contractació menor. Vosaltres, que molts de les vostres entitats veniu d'aplicar instruccions, sou uns nouvinguts en aquest tema, possiblement, però la contractació menor encara es restringeix molt més que abans. A part de baixar les quanties, s'intensifica les mesures per evitar la fragmentació dels objectes contractuals i, sobretot, una obligació d'informació de transparència molt més intensiva, que després m'hi referiré, però que és remarcable. Major exhaustivitat també en l'ús del perfil de contractant, en el vostre cas tots residenciats, segur, a la plataforma de serveis de contractació pública. Mireu, després tenim determinats slides que estan dedicats a què és tot el que s'ha de publicar al perfil, però quedem-nos amb una idea. Jo entenc que és el primer pas per anar cap a quelcom que a nivell europeu es coneix com a compres obertes. I què vol dir? Que probablement arribi un punt en què pràcticament, excepte allò que sigui declarat confidencial, d'acord amb la directiva de secrets comercials, que és l'única que vincula en l'àmbit de la contractació pública, excepte el que sigui declarat com a confidencial, pràcticament tot estarà a l'abast de la ciutadania. I per tant, començant per aquell informe justificatiu que jo us comentava abans, veurem després que després d'aquell primer pas que vam haver de fer a tomb de la llei de transparència o de les lleis de transparència, recordeu que ja vàrem ampliar amb camps molt importants a plataforma de serveis de contractació pública o camps que eren potestatius van passar a ser obligatoris, doncs ara ve un segon pas amb això importantíssim en quant a la intensificació de la publicitat i la transparència en tots els principals actes del procediment de contractació. Limitació a la composició de les meses. Es tendeix a una major professionalització de les meses. Això és important perquè en relació amb els càrrecs públics representatius, el personal eventual i fins i tot fins al personal funcionari interí es restringeix, es limita i en alguns casos s'evita la incorporació d'aquest tipus de personal a les meses. Per tant, professionalització i especialització en la composició de les meses. Abans s'ha dit, va haver un moment en què la tramitació de la llei no sabíem ben bé com quedaria el règim de modificacions. El règim de modificacions és absolutament aplicable als PNAPs i, per tant, finalment ha quedat doncs, tal com estava amb el règim anterior de modificacions. Sabem que ara sí, el règim de modificacions, com veurem, adaptat a la directiva, excepte una de les modalitats que preveu la directiva, que és la de les modificacions per quantia. Tota la resta, el que fa la nova llei, és preveure el sistema que coneixíem de modificacions dels contractes a la directiva de contractació. Més coses. Possibilitat de traslladar a la Comissió Nacional de la Competència, òrgan equivalent, en el nostre cas l'ACO, que he dit que ha suposat... La limitació de la participació en meses? Bé, sí. En tot cas, bueno, insisteixo, el text refós, recordeu que tenia un addicional que ens obligava a tots a comunicar a les autoritats de la competència les actuacions pretesament col·lusòries que detectéssim en els expedients de contractació. D'acord? Aleshores, ara, aquella obligació
que en aquell moment no ens paralitzava l'expedient de contractació, sinó que en donàvem trasllat, era obligatori donar trasllat, una altra cosa és el cas que es feia en general, doncs era obligatori donar trasllat, però no afectava el procediment de contractació que tu estaves gestionant, doncs ara, d'acord amb la nova llei, sí que acabarà afectant, això sí, estem a l'espera de l'aprovació de la norma reglamentària que reguli un procediment sumaríssim pel que la Comissió Nacional de la Competència, insisteixo en el nostre cas l'ACO, haurà de resoldre i dictaminar sobre si hi ha aquest tipus d'activitats col·lusòries per després comunicar-nos a nosaltres els efectes de totes les conseqüències que pugui tenir en el procediment de contractació. I he d'assenyalar-vos també, després espero poder-me referir, un nou plantejament del recurs especial en matèria de contractació. El resum és més actes recurribles, quanties més baixes per subjecte de recurs, legitimació més àmplia, desaparició de l'anunci previ, per tant ja no rebreu aquell anunci, aquella comunicació que us diu el recurrent, vaig a interposar el recurs especial davant del tribunal, sinó que probablement la primera notícia que tingueu serà o perquè us l'interposen davant a vosaltres o perquè el tribunal hagi rebut el recurs directament o, una altra modificació, la possibilitat que el plantegin en qualsevol de les vies previstes a la llei de procediment, per tant per correu, en una altra administració pública, etcètera, etcètera. Molt resumidament, i per la part que us afecta, veurem també aquestes novetats. Desapareix la qüestió de nul·litat, això també és important, però no les causes que la justificaven, les causes que portaven a la possibilitat de plantejar una qüestió de nul·litat, per exemple, quan no hem publicat el DOE, sent obligatori, doncs ara són una de les causes d'interposició de recurs. Mantenen les causes de la qüestió de nul·litat amb els terminis, però dintre de l'àmbit del recurs especial en matèria de contractació, amb dues eren resoltes pel tribunal, per tant, a la pràctica tampoc no suposa un canvi excessiu, i el recurs segueix sent potestatiu, és a dir, el recurrent segueix tenint l'opció d'anar directament a la jurisdicció contenciosa o interposar prèviament el recurs especial. Més coses. La llei fa una aposta per intentar aconseguir un disseny adequat dels contractes. Abans jo feia referència a la necessitat de justificació de molts aspectes dels contractes i aquest és l'eix principal, però també a la necessitat del seguiment i l'avaluació de l'execució dels contractes, aquell gran oblidat moltes vegades en la contractació pública. La regla de la lotització n'és també un exemple, ha estat abans explicada, però com us deia, bàsicament ens fixarem en totes les justificacions obligatòries que ara han de constar l'expedient i moltes d'elles, a més, han d'estar publicades al perfil de contractant. A veure, en matèria de compra estratègica teniu aquí resumits totes, la majoria o les més importants de les previsions de la llei pel que fa a disposicions programàtiques, com la que hem vist de l'article 3, com la que preveu també a l'article 28.2, que és l'equivalent ampliat de l'actual 22 del text refós, aquell que ens diu tot el que hem de justificar i quina ha de ser la finalitat de la nostra contractació, i la proclamació genèrica de la llei de que tant en els criteris d'adjudicació com en les condicions especials s'han d'incloure les perspectives, les consideracions, amb el format que en cada cas correspongui, des d'un punt de vista social, mediambiental i d'innovació, sempre que es compleixin, òbviament, els requisits previstos a la llei. En matèria mediambiental, i això passa també amb social, destacaria bàsicament el paper que juga el compliment d'aquestes obligacions en la determinació de les ofertes anormals o desproporcionades i en la seva acceptació o no. Quan fem la petició a l'empresa aquesta amb una presumpta normalitat, li hem de demanar que els aspectes concrets que determinen el baix nivell dels costos, diu la llei fent especial referència al respecte a aquest tipus d'obligacions. Per continuar després dient que rebutjarem les ofertes si comprovem no només que estan per sota d'aquests costos, sinó que aquesta rebaixa és la causa de que hagin fet una oferta presumptament temerària. Complicat, però la lectura és aquesta. I això opera tant en àmbit mediambiental com a social. També opera en els dos àmbits el fet que l'article 201 prevegui tot un ventall d'obligacions en matèria mediambiental, social o laboral que operen
com a condicions d'execució, en tot cas, pels nostres licitadors. A destacar el compliment dels convenis col·lectius amb una tramitació de la llei que ha descol·locat una miqueta a tothom, perquè al principi es feia referència al compliment del conveni col·lectiu sectorial. Així surt del Congrés. Va al Senat i aprova un conveni col·lectiu d'aplicació. Estaríem amb el d'empresa, les que s'hagin despenjat del conveni col·lectiu sectorial. Torna al Congrés per la seva aprovació definitiva i tornem al conveni col·lectiu sectorial. Ergo, a la pràctica, això vol dir que les empreses, pels contractes que duguin a terme en l'administració pública, pel personal que executa aquell contracte, han d'estar complint el conveni col·lectiu sectorial, no el d'empresa, a priori. Sobre això ja s'ha corregut molta tinta. Els laboralistes, hi ha qui ha arribat a dir que s'està modificant la reforma laboral per la via de la llei de contractes, si més no efectes de la legislació contractual, però el que segur suposarà és un nou ventall de problemes en l'aplicació del dia a dia de la contractació pública. En l'àmbit social, és que no sé com vaig d'hora, bé, en l'àmbit social, fixeu-vos que n'hi ha tot un seguit de documentació, però destacarem algunes de les que segur contribuiran a aquest canvi en la manera de dissenyar les nostres contractacions. En general, quedem-nos amb una idea. Hi ha un reforç de la posició dels treballadors en els contractes. S'estableixen obligacions essencials, bàsicament relatives a la qualitat de les condicions de l'ocupació i la retribució. Hem vist les obligacions en matèria mediambiental, social o laboral que estableix l'article 201. Junt amb aquesta mesura, doncs hi ha moltes altres. Formes de provisió de prestacions amb entitats del tercer sector i impuls de la reserva social. El fet que, com a norma general, tots els càlculs dels elements econòmics del contracte, fixeu-vos, BEC, pressupost, preu, plecs en general, estan cridats a tenir en compte els costos derivats de l'aplicació de les normes laborals. Es fa crides a respectar els convenis laborals de referència, article 100 en el pressupost del contracte. S'exigeix la desagregació de les partides econòmiques que estaran des de l'inici, insisteixo, en l'informe justificatiu i quan arriba el moment de justificar el pressupost, el valor estimat hauran de preveure's específicament aquestes partides. Dit d'una altra manera, no podem sortir amb un pressupost o amb un valor estimat que no hagi tingut en compte aquests costos mínims. A veure, fora d'acte, en definitiva, el que està fent la llei és intentar evitar quelcom que és difícil d'evitar, però ho intenta, que és el dumping social, és a dir, el fet de que hi hagi empreses que estiguin pagant per sota de conveni. D'acord? Més coses, altres previsions en l'àmbit social més específiques, les de subrogació, sens dubte, per destacar-ne. Els plecs han d'incorporar la previsió de subrogació, això sí, l'assenyeix a la subrogació que estigui establerta amb una norma legal o amb un conveni col·lectiu o amb un acord de negociació col·lectiva d'eficàcia general. Per tant, ha d'haver una norma, per dir-ho d'alguna manera, a l'àmbit laboral, que estigui preveient la subrogació del personal en aquell contracte. Llavors, doncs, com sempre, tota la bateria d'obligacions d'informació, en definitiva, del passiu social que porta incorporat l'execució d'aquell contracte. Previsions específiques que criden l'atenció o que són novedoses. Si l'empresa que prestava el servei era un centre especial de treball, la nova empresa, sigui del tipus que sigui, s'ha de subrogar com a ocupador de totes les persones amb discapacitat que tenia el CEP per desenvolupar l'activitat objecte del contracte. Amb això que està tan de moda, quan l'administració pública reinternalitzi serveis, és a dir, el que en l'àmbit local s'ha parlat de la remunicipalització, però en general no és més que una reinternalització de determinats serveis, és en aquest cas l'administració pública la que subroga amb la relació de personal quan hi hagi aquesta norma o conveni col·lectiu que ho prevegui, no en tots els casos, només quan la norma laboral ens ho prevegui. Més coses a destacar, i fixeu-vos que n'hi ha moltes, destaco algunes. En els contractes de serveis de l'annex 4, que són aquests que comentàvem, bàsicament serveis d'atenció a les persones, es situa que els criteris vinculats a la qualitat han de ser com a mínim del 51%. Per tant, aquest concepte d'aquest tipus de serveis
vinculats a la qualitat, a l'accessibilitat, etc., doncs es materialitza, entre altres especialitats, amb aquesta. L'àmplia regulació de les condicions especials d'execució, més enllà de les obligacions del 201 al 202, ens estableix un catàleg de possibles obligacions essencials d'execució vinculades a aquests àmbits, amb la indicació que hi ha l'obligació d'establir almenys una. Veurem això, com ho apliquem i quines poden ser les conseqüències del no establiment, en el seu cas, d'aquestes previsions. Més previsions en aquesta matèria, per exemple, en els procediments de licitació amb negociació, hi ha una causabilitat relativa als contractes de serveis personalíssims quan en un entorn d'atenció social d'alguna manera hi ha causes justificatives per garantir doncs, l'arrelament o la prestació d'aquella persona d'acord amb el seu arrelament o la possibilitat d'introduir també criteris d'adjudicació vinculats al comerç just, per posar alguns exemples. I, com us deia, la possibilitat que les comunitats autònomes articulin instruments no contractuals per la gestió via concertació, de determinades prestacions de serveis. Més contractació estratègica i innovació. S'ha avançat abans, sens dubte, a més de les que s'han fet referència a la ponència anterior, destacar la introducció per primera vegada de la llei espanyola, quelcom que ve de la directiva, que són les consultes prèvies al mercat. Jo crec que hem de veure-ho com una oportunitat que el comprador públic pugui conèixer de forma transparent, per dir-ho d'alguna manera, desestigmatitzant la relació entre el comprador públic i el sector privat, doncs pugui conèixer les millors solucions que té el mercat perquè hi ha necessitat que té plantejada, com probablement ha de dissenyar els plecs perquè tinguin la millor acollida i perquè en definitiva puguem adjudicar a l'oferta que ens doni una millor relació qualitat-preu, que és l'objectiu final de la llei en totes aquestes previsions. Les consultes al mercat, bàsicament, l'únic que exigeixen són dosis ingents de transparència i de tracte igualitari a tothom. La regulació que s'estableix a la llei, jo crec que l'hem de llegir tenint sempre al cap la possibilitat de l'ús dels mitjans electrònics, el fet de poder posar a la plataforma una crida al mercat d'una intenció que tenim de contractar en un determinat termini una prestació que entenem que és complexa o que pot ser d'especial interès pel mercat, fins i tot enviant o posant a disposició de qui vulgui determinats formularis o fent arribar determinades suggerències, doncs poden ser vies diferents d'intentar dissenyar el plec el més acuradament possible. Però insisteixo, sempre amb la major transparència, el tracte igualitari, accés a tothom a la documentació i seguint les regles que es preveuen a la llei. Es deia també abans, la introducció del nou procediment d'associació per la innovació és sens dubte un dels canvis més significatius de la llei. Aquest procediment ha de tenir una importància econòmica fonamental. Tant és així que a França no es van esperar a fer tota la transposició de la llei per fer-lo operatiu de les directives, sinó que la directiva es va aprovar i França l'1 d'octubre de 2014 tenia operatiu el procediment d'associació per la innovació, perquè eren absolutament conscients de la importància que podia tenir per l'empresa el fet que nosaltres, quan no tenim una solució al mercat que satisfagui les necessitats que tenim plantejades, acompanyem a les empreses en un esquema de partenariat claríssim a desenvolupar el prototip que necessitaríem i que si aquell prototip compleix condicions tècniques i econòmiques, en lloc d'haver de fer un altre procediment de licitació, que és el que passava ara quan utilitzàvem la compra pública precomercial, doncs, havent-ho previst en el plec del procediment d'associació per la innovació, si aquells prototips compleixen, amb aquelles mateixes empreses, després d'una negociació, jo pugui adjudicar-les la compra d'aquells prototips, insisteixo, quan es compleixen requeriments. Per tant, importantíssim també la introducció d'aquest nou procediment. En general, des del punt de vista d'innovació, el més important, addicionalment a això, és tenir clar que els plecs han de ser permeables a la innovació. I per ser permeables a la innovació, el que hem de veure en positiu també és que les millores i les variants deixen d'estar regulades conjuntament. Els conceptes de variant i millora queden definitivament clarificats. Una millora no deixa de ser un subtipus de criteri d'adjudicació, si m'ho permeteu, que a més, com veurem ara, la llei les limita al 2,5%
del pes relatiu que han de tenir en els criteris, a part d'haver d'estar ben regulades, tot el que ja coneixem. Mentre que les variants és la possibilitat, dit molt a grosso modo, que el mercat ens ofereixi solucions més eficients a les tradicionals i probablement sobre la base de les quals nosaltres hem redactat aquell plec de tècniques. Això, sens dubte, requerirà aquest canvi de filosofia i de manera de gestionar la contractació pública, requerirà més coses a nivell operatiu, com que per fer els plecs tant de tècniques com de clàusules administratives, ni un l'hagin de fer només els tecnòlegs i l'altre els juristes, sinó que haguem d'aprendre a treballar una miqueta de forma més multidisciplinarment per fer plecs que resultin coherents i que permetin tot això. D'acord? Tema de pimes, també s'ha avançat tot, probablement només destacar, perquè no s'hagi dit, l'establiment d'un nou criteri de solvència que fa referència al termini de pagament o al compliment dels terminis de pagament establerts a la normativa vigent per part de les empreses. Això ho va desenvolupar el Ministeri d'Hisenda mitjançant una ordre, però en tot cas és una novetat. I com es deia abans, la possibilitat de regular el pagament directe a subcontractistes, cosa per altra banda reclamada insistentment per la PIME Espanya des de fa anys. En matèria de contractació electrònica, deixeu-me que destaqui també algunes pinzellades importants. La contractació electrònica és obligatòria a partir del 9 de març i ho és d'extrem a extrem. Aquest és el titular de premsa. Més coses a destacar, i que ja avançava abans, és el paper central del perfil de contractant. No només per la quantitat d'informació que hi posarem, que també, sinó perquè d'alguna manera els terminis, per exemple el còmput de terminis per la presentació del recurs, en lloc de passar a computar-se des de l'enviament al diari oficial o des de la publicació als diaris oficials, doncs no, és a partir de la publicació del perfil. És a dir, canviem el punt central de la referència en el còmput de terminis dels diaris oficials per perfil. Una altra cosa és que en contracte Sara, a part del perfil, t'hagis de publicar el DOE, que això segueix sent així. Però, d'alguna manera, el punt de la centralitat a l'hora de computar terminis es desplaça des dels diaris oficials cap al perfil de contractant. Més coses de contractació electrònica. El règim general de notificació electrònica. El normal serà notificar electrònicament. I això vol dir, per exemple, en les resolucions d'adjudicació, que els terminis a comptar es computaran des de la data de la tramesa o l'avís de notificació quan es crida a la compareixença electrònica del notificat. Sempre i quan l'adjudicació aquell mateix dia la pengis al perfil. Si concorren aquestes dues condicions, és la data en què la poses a disposició la que computa com a notificada. Si en aquell mateix dia no la poses al perfil, llavors és la data de recepció. Alerta amb l'addicional quinzena en aquest sentit. D'acord? Més coses en matèria de contractació, un mandat de que totes les comunicacions i notificacions entre els tribunals de recursos i els òrgans de contractació, és a dir, vosaltres, han de ser per via electrònica. Com us deia, el còmput de termini pel recurs també és, en general, el de la notificació electrònica o la publicació al perfil. També la configuració dels registres oficials, en el nostre cas del RELIC, que ja ho era d'electrònic, passen a tenir una configuració general d'aquest format. Destacar que tota la informació que tenim a plataforma ha d'estar disponible durant 5 anys. Això és un canvi substancial, sobretot pels informàtics. I, com us deia, a destacar també aquesta amplificació de tot el que s'ha de penjar en el perfil de contractant. La memòria justificativa del contracte, que us comentava abans, per tant, important, el document d'aprovació de l'expedient i, per continuar amb alguns exemples, el nombre i l'identitat dels licitadors que han participat en el procediment, els actes de la mesa, tots, l'informe de valoració dels criteris objectius, alerta als informes que emetem en resposta a la justificació de les ofertes incurses en presumpta temeritat, també els que matem nosaltres i pel quals decidim que admetem o no admetem aquella oferta com a viable. En el seu cas, la decisió de no adjudicar o de celebrar el contracte, el desistiment, la declaració de desert del contracte, la interposició de recursos, les suspensions
i els procediments anul·lats, per descomptat, com molts de vosaltres ja fèieu, la composició de les meses també, o la designació, en el seu cas, del comitè d'experts. Déu-n'hi-do, eh? L'amplificació d'informació a la que ens porta la nova llei en el perfil. I fixeu-vos, a més, i ara sí que ja us afecta, que en contractació menor cal publicar la informació d'aquests contractes almenys, diu, trimestralment, amb tot un seguit d'informació, de la qual vull destacar que ha d'estar ordenada per identitat de l'adjudicatari. És a dir, el que volen és que es visualitzi quants contractes menors reiteratius es fa un mateix adjudicatari. I això ho fan sense distingir si l'objecte contractual és coincident o no. Per tant, déu-n'hi-do també. Els encàrrecs de mitjans propis, i ara sí que ja ens posem molt interessants, han d'estar publicats a la plataforma, en el perfil de contractant. Això vol dir que els encàrrecs de mitjans propis, la seva formalització, quan són de més de 50.000 euros, ha d'estar publicada tal qual. I els que són per sobre de 5.000 i fins a 50.000, s'estableix un règim similar al dels contractes menors. Els has de llistar trimestralment, també indicant acumulativament tots els que rep un mateix poder adjudicador o un mateix mitjà propi. Avanço també el tema, el recurs especial ara també coneix d'encàrrecs a mitjans propis, és a dir, un encàrrec o mitjà propi en el que el mitjà propi no compleix les condicions que després l'ANA Ciutat analitzarà bastament, doncs pot ser objecte d'anul·lació per part dels tribunals competents en matèria de recurs. Les modificacions dels contractes també s'han de publicar al perfil de contractant i també són objecte de recurs especial. I, en general, només es poden excloure de l'obligació de publicació els expedients amb què així es prevegui per la seva configuració, però no és l'òrgan de contractació ell sol qui ho decideix, sinó que cal informe previ en el nostre CAPS de la GAIP, que és l'òrgan equivalent al Consejo de Transparència i Buen Gobierno, a què fa referència a la llei estatal, que insisteixo en el nostre cas, és la GAIP. Per tant, compres obertes cada vegada més, com us comentava. Passem als criteris d'adjudicació. Algunes de les novetats ja les he avançada. Bàsicament, criteris d'adjudicació en base a la millor relació qualitat-preu, amplificació de què s'entén per vinculació a l'objecte del contracte. La llei deixa clar que aquesta vinculació afecta a les diferents fases de producció, comercialització, etc. De l'objecte contractual. Per tant, hi ha una certa amplificació d'aquesta vinculació. Aquesta relació qualitat-preu cal avaluar-la d'acord amb criteris econòmics i quantitatius. I quan parlem de criteris relacionats amb costos, bàsicament podem aplicar el preu o, diu la llei, un plantejament basat en la rendibilitat. I posa com a exemple, no és l'únic, però un exemple de criteri de rendibilitat és el cost del cicle de vida, que està àmpliament regulat a l'article 148. Comitè d'experts, per quan passem del 51% amb criteris subjectius, segueix igual. Igual que passava ara, en tot cas, els criteris d'adjudicació hauran de garantir la competència efectiva entre les proposicions. Com us deia abans, s'admeten les millores com a subcriteri d'adjudicació, però limitades al 2,5% en contractes en diversos criteris. Es fa una àmplia regulació dels criteris de desempat. Recordeu aquells que ja alguna vegada havien previst i que com que no hi arribaven mai no ens preocupaven, però des que van posar això del comitè d'experts per alguna norma no coneguda, tothom va objectivar molt més les contractacions. I com a resultes d'això van proliferar més els casos d'empat. I a partir d'aquí teníem un seguit de problemes. Què passava si no ho he previst en el plec? Això ara ja queda contestat a la llei. Si no ho has previst en el plec, s'apliquen per ordre els criteris de desempat que preveu la pròpia llei, per exemple. Per tant, alerta amb això també. Les variants ja m'hi he referit. En matèria de procediments, molts temes han anat ja sortint, tant en la intervenció de la directora com en la meva. El nou procediment d'associació, sí que vull destacar que per primera vegada a Espanya el procediment restringit és l'ordinari en alguna cosa, és l'ordinari en l'adjudicació dels serveis especials, bàsicament els que tenen com a destinataris les persones, previstes en l'annex 14. Aquesta nova modalitat del procediment obert simplificat és una molt semblant modalitat de procediment equivalent a les mesures de gestió eficient del nostre decret llei
3/2016, amb alguna petita variació, però vaja, molt similar, i fins i tot un procediment obert, que podem dir encara més simplificat o més abreujat o més específic, jo ja li he vist tots els noms escrits, que en funció exclusivament de la quantia doncs, ens simplifica molt els expedients de contractació. Pel que fa als procediments amb negociació, destacar la causa habilitant de la quantia en el negociat sense publicitat, cosa que era d'alguna manera la crònica d'una mort anunciada, si em permeteu l'expressió, que el procediment de licitació amb negociació comparteix ara les causes d'utilització amb el diàleg competitiu. El diàleg competitiu, per tant, veu ampliat el catàleg de causes que habiliten per a la seva utilització. En definitiva, els procediments que comporten la negociació són els que requereixen causa habilitant i són la licitació amb negociació, quan s'escaigui el negociat sense publicitat i el diàleg competitiu, seran els procediments ordinaris en general a l'obert i al restringit, amb les modalitats de l'obert que hem vist, el simplificat i aquest simplificat abreujat per raó encara de les quanties més baixes, i ens emergeix aquest nou procediment d'associació per la innovació. Tenint en compte, a més, que continuem tenint els concursos de projectes en reglamentació pròpia, que si bé no són ben bé un procediment de contractació, són una mena de tercer gènere en relació a tots ells, sí que s'adapten la nova llei a les previsions de la directiva en matèria de concursos de projectes. Per tant, aquells que els venien utilitzant, jo conec alguns ens del sector públic que han vingut utilitzant en ocasions els concursos de projectes, tingueu en compte que també pateixen algunes adaptacions. I neto, aquestes serien les fases tant del procediment de licitació amb negociació com de l'Associació per la Innovació. Fixeu-vos en aquest últim, que en definitiva estem parlant de tres grans fases. Seleccionem a les empreses essencialment cercant el perfil d'innovació en un procediment que seria l'equivalent a la primera fase d'un restringit. Per passar a una fase en la que les empreses seleccionades desenvolupen les solucions que no estan disponibles en el mercat i que per això anem a aquest procediment, per acabar a una tercera fase, que és que aquelles empreses que hagin obtingut un prototip que s'ajusti a les condicions especificades, negociarem la compra, en el seu cas, de les unitats d'aquell prototip que haguéssim previst en el plec inicial d'aquest procediment. Molt resumidament. Recordeu que la directiva 2014 també feia una regulació una mica diferent de la que coneixíem pel que fa a les tècniques de contractació electrònica i agregada. Canvia una mica la regulació dels acords marcs i sobretot dels sistemes dinàmics d'adquisició. Si m'ho permeteu, els sistemes dinàmics d'adquisició, ja en l'anterior directiva i ara encara més, estan cridats a anar substituint en alguns objectes els acords marc. Per què? Perquè tenen l'avantatge que no tanques el mercat. Amb un sistema dinàmic, qualsevol empresa que compleixi els requisits s'hi pot anar incorporant durant la vigència del sistema dinàmic. El problema és que requereix un aplicatiu electrònic perquè ha de ser tot electrònic, que cal desenvolupar a aquests efectes. En matèria d'execució he avançat també algunes de les novetats. Pel que fa a la modificació del contracte, com us deia, s'adopta el sistema de les directives, però d'una manera una mica diferent, en tant que una de les modalitats, el que la directiva qualifica en el seu considerant les de mínimis, que són les, per raó de la quantia, són les úniques que no es transposen. En matèria de revisió de preus, seguim aplicant la llei de desindexació i el seu reglament, és a dir, d'alguna manera en resum, la molt excepcional revisió dels preus dels contractes, per no dir pràcticament inexistent. En matèria de subcontractació, una més intensa, per dir-ho d'alguna manera, control en l'execució de les subcontractacions. Fins ara semblava que estava també admès per tothom que les relacions entre el contractista i el subcontractista doncs, eren difícils de controlar. Ara aquest incompliment pot ser objecte de penalitats, més intens control també del pagament a subcontractistes i subministradors. Hi ha una bateria d'addicionals que fan referència a registres que ha de crear el Ministeri respecte del control de les factures electròniques entre uns i altres i, per tant, l'accés a registres públics de les factures presentades pels subcontractistes.
I, com us deia abans, la possibilitat de pagaments directes a subcontractistes. La llei fa altres adequacions, com la pretesa homogeneïtzació dels conceptes econòmics, és cert, que intenta posar ordre amb pressupost, preu, valor estimat, etc. Aquests conceptes que estàvem obligats a manejar i que moltes vegades no hi havia definició. La desaparició de la garantia global per desús, òbviament. Ara ja no tenim aquella regulació que arrossegàvem des de feia dècades. I ara, és important en entitats del sector públic que doneu un cop d'ull a les normes tributàries relacionades que estan en les addicionals i les finals de la llei, perquè per una banda es determina la naturalesa jurídica de prestació patrimonial pública no tributària de les tarifes que abonen els usuaris per ús d'obres i serveis, és a dir, per concessions, cosa que havia creat molta problemàtica en l'àmbit tributari. La no subjecció a IVA de determinades operacions dels ens públics, i aquí feia una crida a la problemàtica del tema de l'IVA, respecte de les entitats del sector públic que tenen la condició de mitjans propis. I que, per tant, com que, i ara ja estic entrant al camp de l'Anna, començaré a mirar-me malament, com que s'haurà de justificar molt com a més eficient que l'encàrrec al mitjà propi, doncs és la millor opció, una de les coses a tenir en compte probablement serà els costos associats al règim tributari que en cada cas resulti d'aplicació i que caldrà tenir controlat. A partir d'aquí, òbviament, no tinc temps de repassar tot el règim d'invalidesa, el nou règim d'invalidesa. Us he avançat algunes de les modificacions del recurs, però si em donessin 5 minuts sí que repassaria una miqueta, també amb caràcter general, alguns temes d'aquest règim d'invalidesa, perquè alguns us afecten substancialment. Desapareix la previsió de l'article 50 del text refós de la llei de contractes. L'article 50 preveia la possibilitat de que els PANAPs es subjectessin a arbitratge. Això ha desaparegut. Per tant, els poders adjudicadors no administració pública passen a tenir l'aplicació de l'arbitratge com a possibilitat al règim general de la resta d'entitats que conformen el sector públic, per destacar algun dels canvis que lògicament són importants. La revisió d'ofici dels actes dels poders adjudicadors no administració pública, com veurem després, es remet també a la llei 39/2015, per tant, a l'amplificació del seu règim jurídic públic d'aplicació. Aquí teniu l'esquema del que us avançava abans, està en vermell el canvi amb aquesta homogeneïtzació en el règim jurisdiccional que es produeix com a conseqüència de l'homogeneïtzació del règim contractual d'aquests poders adjudicadors no administració pública. Pel que fa a l'esquema del règim de revisió d'actes, destacar, com us deia abans, per una banda la desaparició de la nul·litat dels supòsits especials de nul·litat contractual que donaven lloc d'alguna manera a la qüestió de nul·litat, que ara desapareix, però que, com us deia, s'integren en les causes d'interposició de recurs especial. El règim d'invalidesa, al final, continua tenint l'esquema que tenia amb una novetat, i és que a part de les causes de dret civil i de les causes de dret administratiu, se'ns afegeix com a supòsit d'invalidesa la il·legalitat del clausulat. I ara em direu, i això quins efectes tindrà? Pues ben no ho sap ningú, Ja anirem veient, perquè bé, tenint en compte que hi ha alguns tribunals que han començat ja a entrar en clàusules del plec que contravenen normes laborals, doncs el perímetre i abast que pot tenir aquesta introducció, aquesta novetat a la llei, doncs molt clara encara no està. Pel que fa a les causes de nul·litat de dret administratiu previstes a la llei, primera novetat, la manca de classificació de l'empresa, això en si no és una novetat, és una especificitat de quelcom que ja estava previst. Quan jo li adjudico un contracte a una empresa que no té la solvència requerida, és nul de ple dret. Bé, lògicament, si no està classificada també. Les causes de nul·litat de dret administratiu que s'incorporen noves, fixeu-vos que fan referència essencialment a les que eren causa de la qüestió de nul·litat, és a dir, o no publico quan toca, o no m'espero els 15 dies si és un contracte harmonitzat perquè puguin interposar en el seu cas el recurs, més, fixeu-vos amb la C, la falta de publicació de l'anunci de licitació en el perfil de contractant allotjat a la plataforma de contractació del sector públic o
en els serveis d'informació similars de les comunitats autònomes. Per tant, la manca de publicació a la plataforma, en el nostre cas, de serveis de contractació pública, és causa de nul·litat de ple dret. I això sí que és important tenir-ho en compte. Més coses. Causes d'anul·labilitat de dret administratiu. I mirant-vos les cares, tinc la sensació que estic donant una mala notícia darrere d'una altra. Però bé, en tot cas, en les causes d'anul·labilitat s'incorpora aquelles disposicions o resolucions que otorguen avantatges a empreses que ja estan executant el contracte. Això abans era una causa d'anul·litat, ara passa a ser una causa d'anul·labilitat, per tant, a priori d'efectes menys intensos, però continua existint com a causa d'invalidesa. I fixeu-vos que s'hi afegeixen a l'incompliment de les normes en matèria de modificacions contractuals i l'incompliment de les normes dels mitjans propis quan s'articulen encàrrecs a aquests mitjans, en especial quan aquests mitjans no compleixen aquests requisits. Més coses a destacar. Com us deia, en el recurs, una que sobretot ens afecta als tribunals, el Tribunal Català, que era l'únic que en tenia, el recurs passa a ser gratuït pel recurrent. Per tant, a priori haurà de desaparèixer la taxa que es cobrava el recurrent. Obviaré qualsevol comentari al respecte de l'impacte d'això. No voldria fer... I en quant a l'objecte del contracte, recordeu la sentència del Tribunal de Justícia del passat abril, que ens va venir a dir que quan s'admet en una licitació a una empresa, allò també és recurrible per la resta i, per tant, amplificant d'alguna manera indirectament el concepte d'acte de tràmit que té el nostre dret intern, la qual cosa vol dir que l'objecte del contracte queda pràcticament obert, perquè la sentència parla de que ha de subjecte de recurs qualsevol actuació, no necessàriament acte, que contravengui la normativa de contractació d'acord amb la directiva de recursos. Addicionalment, com us he avançat abans, modificacions de contractes, formalització d'encàrrecs i alerta als acords de rescat de concessions, siguin d'obres o de serveis. Per què només aquest mode de resolució d'un contracte i no els altres? Quan a més el rescat no està previst a la directiva de concessions. Doncs ningú ho sap tampoc, o sí, és evident que està en totes les agendes la problemàtica de les reinternalitzacions de serveis i, per tant, si això ho lligueu amb el que us deia abans, de que ara tot ha d'anar justificat i que la llei preveu que en aquests casos has de justificar que la reinternalització és l'opció també més eficient, és evident que entra el tribunal aquí a intentar fer la seva funció revisora en quant als elements reglats d'aquesta justificació. I això es multiplica en moltes de les actuacions de la nova llei. Segueixen estant exclosos del recurs els procediments d'emergència, però alerta amb una cosa, està exclòs del recurs el que és el procediment d'adjudicació per emergència com a tal, però no l'ús del procediment d'emergència. O sigui, ja hi ha doctrina als tribunals que sí que el tribunal entra i diu el que està malament és que hagis utilitzat el procediment d'emergència. Això sí que hi ha pronunciaments als tribunals i sí que s'entén inclòs dintre del perímetre d'actuació del tribunal. Igual que encara que no ho digui explícitament la llei, quan es desisteix d'un contracte o s'hi renuncia, doncs també en la mesura en què és acabament de contracte és objecte de recurs. Un apunt addicional, no cal extendre's gaire en veure que el paper dels tribunals comença a canviar substancialment i entrar cada vegada més en l'àmbit d'execució. En la mesura que la legislació avança en la regulació de les fases d'execució contractual, també el paper dels tribunals va ampliant-se en aquest sentit. I penseu, i això si arriba el moment, potser alguns de vosaltres us afecta, que aquesta llei de sectors exclosos que us comentava que està al Congrés preveu que per les entitats que operen en aquells sectors, que algunes poden ser administracions públiques, altres poden ser poders adjudicadors i d'altres entitats privades, si no es preveu altrament en els plecs d'aquells contractes subjectes a aquella llei, si no es preveu altrament, serà el tribunal qui faci d'àrbitre, que això és un pas, diguéssim, ja de sortir absolutament del perímetre. Veurem que acabarà
com acabarà redactat això i què acabarà passant. Però, en tot cas, els que tingueu una part de la vostra contractació vinculada a aquests sectors, és un tema que quan arribi el moment, si és que s'aprovés així, haureu de tenir en compte. Mireu les quanties com queden. Els contractes d'obres es situa la quantia, ja no són coincidents amb els llindars d'harmonitzat, sinó que són objecte de recurs les obres per sobre de 3 milions i els subministraments i serveis per sobre de 100.000 euros. Acords marc, sistemes dinàmics d'adquisició i els seus derivats també són objecte de recurs. Les concessions d'obres o de serveis per sobre de 3 milions d'euros. Ara ja amb totes les lletres que abans no hi eren, els contractes administratius especials per sobre de 100.000 euros o en tot cas quan no sigui possible fixar el preu de licitació. Els contractes subvencionats, això ja era així, en els termes de la llei. Els encàrrecs a mitjans propis, en tot cas quan no sigui possible fixar el preu o a partir dels 100.000 euros, computant durada total i pròrrogues, diu específicament la llei. Per tant, això, afegit al que us comentava abans respecte a l'objecte, déu-n'hi-do l'ampliació. També la legitimació s'amplia. Fixeu-vos que ara ja queda clar que les organitzacions sindicals tenen legitimació reconeguda, això sí, només en els casos, i dic el només entre cometes, quan les actuacions o decisions recurribles es pugui deduir fonamentadament que aquestes impliquen que en el procés d'execució del contracte s'incompleixen per l'empresari les obligacions socials o laborals respecte dels treballadors. I en tot cas, quan afecten els interessos dels seus associats, les organitzacions empresarials. I ara sí, em fan callar definitivament, us emplaço en tot cas a que qualsevol dubte, si després en parlem a la fase de preguntes, doncs ja ho comentem. Moltes gràcies.